Doncs, Júlia, no sé si a Manuel de Pedrolo li hauria agradat que el president de la Generalitat es presentés com el primer espanyol que ha anat a veure el papa. No, de cap de les maneres. Per dos les dues conceptes. bandes. Per les dues bandes, sí, sí. A més, també crec que hauria trobat molt avorrit el debat en general. Aquests debats sempre els hi arribem castanya perquè els trobem avorrits. Al final és com un debat on és com de rendició, de retre comptes, no? Sí, sí. Però és veritat que al país passen moltes coses més interessants a vegades, no? Això no vull dir que no s'hagin de seguir. És veritat que Manuel de Pedrolo no era un periodista polític, no era un periodista que seguís l'actualitat política. Jo tampoc. Bé, no tinc aquesta... Ella és editora i investigadora, la Júlia Ojeda, que ha recuperat els articles censurats de Manuel de Pedrolo, com dèiem, a prosa de combat. Aquest exemplar, aquest assaig, que no sé per quantes edicions va ja. 3. 3. Va sortir el 3 de setembre i ja en duem 3. I és a les llistes dels llibres més venuts, en els de no ficció. Sí. Sí. Dic perquè, home, a vegades les teories polítiques acaben sent ficció, també. Això també és veritat. Però és no ficció. És no ficció, sí. Editat a Coma Negra, amb epíleg de Teresa Ibars i presentació de Jordi Puig. I a través d'aquests textos, que són inèdits perquè havien sigut censurats, no havien passat el... N'hi ha alguns que són inèdits, que no van veure mai la llum perquè efectivament no van passar censura i no havien estat recuperats fins ara, tampoc llegits. N'hi ha alguns que feia 60 anys que ningú els llegia. I tot i aquest temps que no han sigut llegits, on han estat tancats en un calaix, alguns servirien per argument, en algun cas, en alguna tesi a l'hora de defensar el debat de política general, qüestions que tenen a veure amb la llengua, no? Sí, amb la llengua, amb la idea dels països catalans mateixos o amb la relació entre Catalunya i Espanya. De fet, una cosa que a mi em va agradar molt i m'ho vaig passar molt bé quan estava seleccionant els articles i també discutint amb el Jordi Puig, que és l'editor, dèiem, hòstia, sembla que hagin estat escrits ahir. Hi ha articles que realment, si no mires la data, els podia haver escrit. Per exemple, ens ha cridat l'atenció una referència que fa al seu ús a la cambra, on avui es fa el debat de política general. Diu, el Parlament de Catalunya, des del primer dia, o sigui, a la sessió inaugural, ja hi va haver qui emprar el castellà. Calia esperar-ho per part del parlamentari del Partit Socialista Andalús, que introduïa aquesta pràctica, en la qual preveure que ell i el seu company tenen la mateixa intenció de perseverar, però era una mica més sorprenent que des de la mesa un dels diputats joves que feien companyia al president d'edat, en Josep Maria Poblet, repliqués també en aquesta parla. Han canviat els protagonistes, això ja fa uns quants anys. Però tenim els mateixos problemes. Tenim intervencions en castellà, especialment de Vox, de Partit Popular sobretot. La Catalunya de Pedrolo no era la Catalunya catalunyera que deia ell, no?, moltes vegades. Clar, jo crec que Pedrolo també va viure en moltes Catalunyes i per això és tan profètic en cert punt. Va viure la Catalunya preguerra, va viure la Catalunya de la Guerra Civil, va viure la postguerra, el llarg franquisme i després va arribar a veure els primers anys de la democràcia. Ell va morir el 1990. Clar, ell tenia al cap les diferents etapes a les que Catalunya havia viscut, lluitat, resistit, perdut, però sempre amb aquella esperança que il·lumina els seus textos polítics i també la seva ficció. Per això també Manuel de Pedrolo tothom el recorda. Hi ha el mecanoscrit de segon origen, que moltes generacions joves els il·luminat, també els ha acompanyat. Però una cosa que jo explico ara amb el llibre és que el mecanoscrit, en realitat, que tothom té al cap com un llibre de ciència-ficció pioner de literatura juvenil, és un al·legat a Catalunya, és una distopia utòpica, és la Catalunya ensorrada després de la guerra i és l'utopia d'aquella Catalunya que Pedrolo vol veure renéixer amb llibertat. I hi ha una cosa molt graciosa, que jo no me n'he donat fins ara, i no és graciós, però vull dir que és molt descriptiu, és que el Dídac és negre. Vull dir que Pedrolo, al 74, ja estava imaginant que no hi havia un futur per Catalunya que no combinés la migració, també. El debat ha acabat a Catalunya, al Parlament de Catalunya. És veritat que ara el president Illa ja ha abandonat fins i tot l'hemicicle. Dèiem, Manuel de Pedrolo defensava la idea dels països catalans, doncs també està bé que ens fixem en el debat de les illes. Jo senyal directe del Parlament i els diputats han abondat els seus escons. Com dèiem, Manuel de Pedrolo hauria volgut també que ens fixéssim en el que passa a les illes. Dic perquè allà també hi ha debat de política general. Sentim què deia avui la presidenta balear Marga Proens. No podem permetre
Que hi hagi qui vengui aquí en l'únic propòsit d'abusar de les nostres ajudes i prestacions públiques, habitatge, per la gent d'aquí. Bueno, no sé si són debats que van en paral·lel. També en Pedrolo parla d'immigració a la seva època, no? També. Sí, i jo crec que també és un descobriment, perquè ell va escriure El Canigó, va escriure Serra d'Or, va escriure L'Avui sobre qüestions molt del seu present, però que segueixen tenint dinàmiques similars, fins i tot en la conversa pública. I ell, que era un independentista d'esquerres, molt marxista... Molt aïllat en aquells moments, no? Molt aïllat. Bueno, sempre va estar... Isolat. Sempre va estar aïllat, isolat, però perquè ell no tenia pèls a la llengua a l'hora de discutir-se amb qui fos. I, clar, era un personatge indomable. Ho va ser pel... Era incòmode. Era incòmode, ho va ser pel franquisme i ho va ser també pel pujolisme. Aleshores, clar, ell va diguéssim, sobreviure a aquest isolament perquè la seva escriptura era més forta, no? Aquesta pulsió d'explicar el que veia. Deia Pedrolo, els immigrants, perdona, són lliures de pensar que una simulació de la cultura catalana els faria mal i els perjudicaria. Això, de tota manera, no se'ls acudirà si van a viure a França, Itàlia o Alemanya, perquè la simulació d'aquella llengua i costums els semblaria beneficiosa, cosa que aquí no. És com si el català tingués una mena de poder corrosiu que tenen i procuren d'evitar, i aleshores perjudiquen a la gent del país que els ha donat acolliment. Déu-n'hi-do, no? Sí. Clar, una de les grans troballes també va ser un article inèdit que es diu Entorn d'una expressió, que és un article que discuteix d'arrel les bases dels altres catalans, del Paco Candel. I una cosa que a mi m'agrada explicar és que, en realitat, Pedrolo s'atreveix a discutir amb Candel perquè el considera un intel·lectual que es mereix discutir. Vull dir que a vegades també Pedrolo se'l va com aïllar perquè tenia aquest caràcter, diguéssim, com aspre, no? Perquè deien que sempre escrivia el mateix article. Sí, i és cert, però clar, ell deia una mica... Fins que Catalunya no sigui lliure, sobre què ha d'escriure, no? Una mica. I és veritat que ell era un escriptor polític, però que el país ha oblidat sovint que la seva, diguéssim, idea política, el seu ideari polític, era tan fort com hem demostrat a Prosa de Combat. Vull dir que a vegades s'ha volgut separar l'autor de la ideologia i en realitat el llegeixes en ficció i en articulisme i és impossible destriar-lo. S'han deixat les claus sota l'estora, tantes i tantes, no? Exacte. La Terra Prohibida. Lectura a banda i banda de paret. Estic dient ara així de memòria els que... La Terra Prohibida, El temps obert... Sí, sí. Clar, Pedrolo, a més... Però ho estava escrivint contínuament. Contínuament. Ell va estar tota la seva vida escrivint. Hi havia una pulsió d'incansabilitat, en part perquè sabia que era l'única manera de batallar contra la censura. Perquè ell va intentar alguns inèdits colar-los en alguns manuscrits i no se'n van sortir. I ell sabia que algun dia, potser, els seus escrits veurien la llum perquè la seva idea era que els superessin ell mateix. Tenia una idea molt col·lectiva del que havia de ser la literatura del país. I per això es discutia amb en Sales, amb la Rodoreda. Per què? Perquè ell deia, està molt bé tenir grans clàssics el dia de demà, com els francesos, però si no tenim literatura detectivesca que pugui llegir tothom en català, no tindrem lectors. O els quaderns d'en Marc. O els quaderns d'en Marc. Literatura eròtica, que és anònima, són anònims, però també s'atribueixen a Pedrolo. Tenim algun manual de Pedrolo actual? És a dir, creus que hi ha algú que faci aquesta figura, que combini també aquesta escriptura més propera de ficció amb els articles més de l'actualitat? Saber llegir el país d'aquesta manera com ho feia Manuel de Pedrolo? És molt difícil aquesta pregunta, perquè crec que tenim tenim un Manuel de Pedrolo fragmentat en diferents articulistes i escriptors, però ell tenia una singularitat, i és que era tan capaç d'escriure una novel·la i ser el més venut i el més llegit. La gent feia cua als quioscos. No, ell no era un venut. No era un venut, però venia molt. I això era una cosa que, clar, que li donava un estatus de popularitat extrema que, tot i que la política volgués bandejar-lo, era insuperable. I aquesta era una particularitat que jo diria que actualment és quasi impensable, perquè normalment els grans autors de ventes intenten no posar-se massa en política, perquè això els perjudica. Clar, per mi, l'interès del Pedrolo és que s'atreveix amb tot. Malgrat la censura, malgrat hagués de fer de detectiu, perquè ell va fer mil feines, no només escrivia, va fer detectiu i després els aprenentatges els inclou a les seves novel·les. Vull dir que era un personatge molt característic i va ser un dels pares del que després serien grans escriptors com Jaume Fuster, Maria Antònia Oliver, tota la generació dels 70 en endavant. Doncs enhorabona a Coma Negra i a la Júlia
i a la Teresa i en Jordi per la feina que hi ha aquí concentrada i de recuperació d'aquesta prosa de combat. No te'n vagis gaire lluny perquè justament recuperem la qüestió sobre el musical